La temporada 1918-1919, el Barcelona va arrasar el Campionat de Catalunya. El Campionat d'Espanya va arribar a la final davant l'Arenas de Guecho en un partit disputat a Madrid el 18 de maig de 1919, en què van quedar guanyadors els bascos per 5-2. Poc després, el 31 de maig, va debutar un jove porter de 18 anys que havia destacat a l'Universitari i a l'Espanyol, Ricardo Zamora. Ingresé en el Barcelona en la temporada 1919-1920. Había yo prometido a mis padres dejar de jugar al fútbol en serio y dedicarme a continuar mis estudios. Y entonces, con un grupo de amigos, pagando recibo, entramos como socios en el Barcelona para jugar partidos amistosos, partidos entre nosotros, saliendo a jugar por ahí las fiestas mayores inclusive. Pero la directiva del Barcelona se había enterado que yo había ingresado y entonces empezaron a hablarme y, como es lógico y natural, dada mi afición, poco les costó el convencerme para que volviera a coger las botas, o guantes en este caso, y de entonces pasase a defender la portería del Barcelona, que había abandonado un gran portero, Luis Bru. Curiosament, al seu costat va debutar també un futur crac, Josep Samitier, procedent de l'Internacional, que sempre havia somiat jugar al Barça. Zamora pertanyia a una família distingida de Barcelona. Va néixer el 21 de gener de 1901 a la Ronda de Sant Antoni. Era fill d'un metge. La medicina era la seva carrera natural, però el futbol el va captivar, primer al col·legi i després a la universitat. De l'Universitari va passar a l'Espanyol i d'allà al Barcelona l'any 1919. Zamora va jugar durant 3 temporades amb els Blaugrana, després va tornar a l'Espanyol i més tard va fitxar pel Madrid per l'aleshores fabulosa quantitat de 100.000 pessetes. Tot un rècord en l'època. Curiosament, anys després, es va trobar amb Samitier al Club Blanc i junts van guanyar 2 lligues i 2 copes. Amb el Barça, Zamora va jugar 111 partits i va ser campió de Copa en 2 ocasions. Internacionalment, Ricardo Zamora va assolir justa fama amb la selecció d'Espanya, amb la qual va debutar als Jocs Olímpics d'Anvers. El presidente de la República, Donizeto Alcalá Zamora, ha honrado con su presencia tan brillante acto y ha hecho entrega personalmente a nuestros valientes jugadores de las medallas de oro que por suscripción popular han sido adquiridas por un periódico de Madrid. L'any 1934, amb l'equip que va participar en el Mundial d'Itàlia, va rebre un homenatge popular a l'estadi de Chamartín. El día esperado por toda la afición ha llegado por fin. En toda clase de vehículos, los espectadores se trasladan al campo de la contienda y un verdadero río humano invade las graderías del espacioso estadio. Després de defensar la porteria espanyola en 46 ocasions, es va retirar al febrer de 1936 jugant contra Alemanya en un encontre celebrat a l'estadi de Montjuïc on balejava l'esvàstica nazi. Los españoles luchan con coraje, merecen la victoria, pero no hay que confiar mucho. Los bebedores de cerveza están dispuestos a darnos cualquier susto. Després de la seva retirada, Zamora va ser entrenador i seleccionador espanyol. El llegendari Ricardo Zamora va morir a Barcelona als 77 anys, el dia 8 de setembre de 1978. Una placa el rememora en una plaça prop del Camp de Sarrià.